Pacas el Collegiate, acaba el partido. El Levante estará la próxima temporada a la segunda división. 6-0, no comparegut hui. El Levante Unió Esportiva en el día qui que... perd els orígens, perd identitat. L'any 2022 no només hem baixat a segona. S'ha posat en risc l'harmonia entre el club i l'afició. Este sempre ha sigut un club humil, però orgullós dels seus orígens. És de veres que hem passat moments complicats. He jugat en els pitjors cars de la Comunitat Valenciana i he jugat en el camp del Llevant en les grades pràcticament buides. Moments en què fins i tot hem vist perillar la nostra existència. Una existència de 113 anys d'història. No tot el món pot presumir de ser el campió de la Espanya Lliure. Però mai ens hem rendit. L'ascens de 2004 va ser l'ascens de l'afició, l'ascens del benvolgut Manolo Preciado. Els nostres dirigents no sempre han estat a l'altura. Pero nosotros mai li hem fallat al equip. Cuando llegué en 2009-2010 no sabía qué iba a pasar, pero sabíamos que la afición iba a estar ahí y nunca iba a fallar. ¡El Levante está en primera división! Esa va a ser la gesta del segle. Levante fuimos todos cuando sentimos el aliento de la afición. En el Levante caben todos, si no olvidem els nostres orígens. Ara és el moment de demostrar que tenim un sentiment. Alçarem la veu front a allò que no ens agrada, perquè és el nostre dret i perquè a ningú se li ha d'oblidar que el Levant és nostre. Levant som tots. Levante somos todos. Tragueu el passe. Levant som tots. Levante somos todos. Levante somos todos. Però mai ens rendirem. Mai et fallarem, Levant. El meu president és este, el Levant Unió Esportiva.